Xuta la pilota. Juga a l'escalèstric. Posa't una capa. Crida si fa falta. Torna-t'hi si et peguen. Sigues el més ràpid. Fes com el Bart Simpson. Marca-la amb l'espasa. Guanya la partida. Pica amb molta força. Salta la muralla. Llança't de la roca. Treu el pit en fora. Aguanta i no ploris. Aguanta i no ploris. Aguanta i no ploris. No siguis gallina. No triïs el rosa. No saltis a corda. No juguis amb nines. No et posis faldilles. Res de pintallavis. Prou de princesetes. No pensis en fades. No mostris feblesa. No temis els monstres. No t'avergonyeixis. No escriguis notetes. No siguis un nyicris. No facis el nena. No facis el nena. No facis el nena.